Bona tarda. Anem a començar la sessió d'aquesta tarda entorn al models i experiències locals de prestació del servei d'ajuda a domicili. Abans, però, deixem-ho que us presenti a la moderadora i presentadora de la taula, la Lara Navarro, que és una col·laboradora habitual també nostra. Ella és doctora en Sociologia, màster en Treball i Política Social per la UAB, especialista en Investigació Social Aplicada i Anàlisi de Dades pel CIS, llicenciada en Sociologia, i des del 2008 treballa a l'àrea de Cohesió Social i Urbana de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona, desenvolupant projectes de recerca acadèmica i aplicada sobre pobresa, desigualtat i estratificació social i també polítiques locals de benestar. Abans de donar lloc a la taula, farem el visionat del vídeo corresponent al SAT que hem gravat dintre del projecte de transformador de cures. També comentar-vos que estem gravant totes les sessions de manera que estaran disponibles a la web i res més. Doncs. On voldries envellir? Jo, a casa meva. A casa, suposo. A casa meva. Home, a casa meva poder ser. Avui m'agradaria estar a prop dels meus. Sempre que sigui possible, la majoria de les persones s'estimarien més envellir al seu domicili en condicions de benestar i qualitat de vida. Els serveis d'ajuda domiciliària, els SAT, són el recurs que els municipis posen a l'abast de les persones que necessiten suport per fer les activitats essencials de la vida diària. És un servei d'ajuda a domicili molt divers en què s'atén persones en l'àmbit de salut mental, discapacitat, dependència, família amb petita infància, en què es du a terme una tasca més socioeducativa i de suport i en l'àmbit més assistencial adreçat a la dependència. Generalment consisteix pues, en que ells, amb el benestar d'ells, el que és la higiene, esmorzar o dinar o passejar, medicació, anar a metges, escoltar-los, parlar. Són molt savis les ensenyances que tenen i aprenc cada dia. I és una cosa que m'agrada, que em fa sentir bé. No, jo no podria fer res. Gràcies a totes, perquè n'he conegut moltes, perquè fa bastants anys, no sé quan, cap a 10 anys o més, que les necessito i sempre han estat allà, sempre que les he hagut de menester, sempre, moltíssim. En definitiva, la feina d'una treballadora familiar és essencial per al benestar físic i emocional d'una persona en situació de dependència. Echafo la fruta, le doy en max, le doy pan, la medicación, pero de todas maneras me he dado cuenta que la hora que viene la Viviana, que es la cuidadora, me ha quitado mucho trabajo. Y al padre igual. Yo no plegué. Yo me vi obligada a plegar. Y te quedas sin nada. Y siempre te quedan las mujeres. Normalmente somos las mujeres las que te quedas en casa con ellos, con los abuelos, con un hijo. La cura a domicili és un servei essencial que requereix de professionals qualificats, amb unes bones condicions laborals i que ha d'oferir una atenció de qualitat. La feina de treballador familiar no la pot fer tothom, necessites un mínim de formació i en disponibilitat de cursos oferits per l'Ajuntament i des del grau mig d'atenció sociosanitària o el grau superior d'integració social es pot fer aquesta feina, perquè els coneixements mínims ja els tens. Sí que com més formació, més alt sigui el nivell de formació, tens altres coneixements que també t'ajuden a l'hora de desenvolupar-te una mica millor amb aquesta feina. Un servei públic que, en el cas de créixer, ajudaria d'una banda a reduir l'atur i de l'altra a acompanyar a les cures en el domicili de forma més accessible i digna. Bé, bona tarda a tothom. Si us sembla, iniciem aquesta taula ja aterrant en els models i experiències locals de prestació del servei d'atenció domiciliària a la demarcació de Barcelona. Gràcies, Bet, per convidar-me a moderar aquesta taula, ha estat un luxe. I us voldria explicar una mica l'objectiu i dinàmica de la sessió. No?
La idea és mostrar diferents experiències de gestió i prestació del servei que d'alguna manera surten del model estàndard, no? Que tenen algun valor afegit, algun element innovador, lligant perfectament, no? Amb la ponència a Marc d'aquest matí del Joseba i la Vanessa. Com haureu pogut veure el programa, hem convidat representants de 5 municipis, Barcelona, Sant Boi de Llobregat, Vilanova i la Geltrú, Vilassar de Dalt i Arbúcies, en aquest cas de la demarcació de Girona, que són força diferents entre ells pel que fa a la població, pel que fa a la densitat, pel que fa a les característiques econòmiques i sociodemogràfiques i, per tant, també, no, de les necessitats de la població en quant a les cures de llarga durada també són molt concretes, específiques, però diverses entre els diferents municipis. I crec que aquesta diversitat a l'hora de fer efectiu aquest dret a envellir, no, és, sens dubte, un gran actiu de la política local. Però si em permeteu també el meu viatge, no? Més en clau interterritorial, supramunicipal, no? Sí que m'agradaria, si més no, reflexionar sobre si aquest dret es garanteix de la mateixa manera tot arreu. No? És a dir, què implica envellir, fer-se vell en un municipi o en un altre, no? Tant per la persona necessitada de cures com per la persona que les presta, no? Tant si són cuidadors professionals com no professionals. També quins elements explicarien, no, que en alguns consistoris s'opti per prestar el servei d'una determinada manera. Són els recursos econòmics del municipi, són els recursos professionals, les dues coses, és un tema de prioritat política. No? També quin paper haurien de jugar els ens supramunicipals, en aquest cas la Diputació de Barcelona. En tot cas, aquestes són algunes idees que a mi em sorgeixen d'entrada, que si voleu després el debat podem recuperar. No? Respecte a la dinàmica de la taula, farem una primera ronda d'intervencions centrada en que les ponents ens expliquin quin ha estat el projecte, no? Les accions, el model que s'ha impulsat des del seu consistori per la millora de la qualitat de la prestació del SAT. Tindran uns 10 minuts o així de temps d'exposició cadascuna i posteriorment tornarem a fer una altra ronda d'un altre torn de paraules més centrat, no, en els reptes més immediats de futur o millores de la prestació en cadascun d'aquests municipis. Posteriorment, obrirem el torn de paraules a la resta del públic perquè tothom qui vulgui pugui participar en qüestions ja més concretes o reflexions de caràcter més general. Presento doncs a les ponents, totes elles amb una àmplia formació en diverses disciplines de les ciències socials i amb una llarga trajectòria i experiència professional en l'àmbit local. En primer terme, l'Esther Quintana, directora de Serveis d'Envelliment de l'Institut Municipal de Serveis Socials de l'Ajuntament de Barcelona, que ens presentarà quines són les eines de millora del SAT impulsats des de la ciutat de Barcelona. Tot seguit tindrem l'Estrella Argüelles, directora de l'Àrea d'Igualtat, Drets Socials i Ciutat Educadora de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat, que ens parlarà sobre el disseny i funcionament de l'atenció domiciliària de proximitat a Sant Boi. A continuació, la Núria Cortada, gerent de l'Organisme Autònom Municipal d'Assistència Integral i Social i Sanitària de Vilanova i la Geltrú, que ens desvetllarà el misteri de les ombres xineses mitjançant la gestió pública directa del SAT. La seguirà la Miquel Gerrisma, directora del Servei d'Ajuda a Domicili i del Casal de Dia de Gent Gran de l'Ajuntament de Vilassar de Dalt, que ens subratllarà la importància de l'autonomia personal i la teràpia ocupacional en el model d'atenció domiciliària a Vilassar. I, finalment, el Jaume Salmerón, primer tinent d'alcalde i regidor de les àrees d'atenció a les persones de l'Ajuntament d'Arbúcies, el que agraïm especialment la seva assistència darrera hora per la indisposició del Pep Rovira. I el Jaume ens explicarà el disseny i concepció del SAT des d'una perspectiva molt integradora amb la resta de serveis i necessitats d'un municipi, en aquest cas, si m'ho permet, petit i dispers, però no per això menys important i proactiu. No? Així que gràcies a totes i a tots per la predisposició a parlar a la taula i per la meva part ja està, quan vulguis, Esther. Tot teu. Bé, comencem. En tot cas, abans d'entrar en matèria, us explicaria quatre línies, diguem, de millora del SAT, però abans d'entrar us faig una pinzellada molt ràpida de lo que és la realitat del nostre SAT i de la ciutat de Barcelona. Nosaltres tenim 45.000 persones dependents. Perdó, que passo... 45.000 persones amb dependència reconeguda a la ciutat.
dels quals quasi bé la meitat tenen SAT. D'aquests que tenen SAT, el 84% tenen dependència en diferents nivells, és a dir, quasi bé la meitat d'aquestes persones de SAT tenen nivell de grau 1 i la resta es distribueixen. En nombres absoluts estem parlant de 21.000 persones que tenen SAT, de quasi bé 4 milions d'hores prestades anualment d'aquest servei i un nivell de cobertura pels majors de 75 anys del 8,79%. Pel que fa a l'intensitat d'aquest servei, 33 hores seria mensuals el que rep una persona amb grau 3, fins a les 16-10 hores mensuals que pot rebre una persona sense grau de dependència. Pel que fa al preu hora, estem en 19,67, això és la mitjana, entre la TF o neteja, i aquest preu inclou l'IVA, i és la mitjana també entre les quatre zones que nosaltres tenim dividit el contracte. Pel que fa als costos 2021, és a dir, l'Ajuntament li ha costat al SAT 76.837.763 euros, dels quals hem rebut una aportació per part dels usuaris del 0,33%, el 55% ha vingut finançat per part de la Generalitat i l'altre 45% l'hem finançat íntegrament l'Ajuntament de Barcelona. Pel que fa al context de les professionals, 2021, 3.500 treballadores. Abans de la pandèmia n'havíem tingut més de 4.000. Val? El 91% d'aquestes treballadores són dones, de les quals... tinc aquí les dades, un moment. De les quals el 39% tenen un contracte temporal, el 67% tenen contractes a temps parcial i, per tant, amb aquestes xifres podem parlar de que hi ha un nivell de precarització important pel que fa a les treballadores del SAT, tenint en compte que moltes d'elles no estan cobrant el salari complet perquè van en proporció de la seva jornada. Dit això, quatre pinzellades de com ens organitzem com a servei. És a dir, nosaltres no tenim només SAT dependència i SAT social, sinó que el SAT social, diguem, el vam esmicolar una mica i, per tant, parlem del SAT temporal, que està subjecte a un pla de treball definit pels centres de serveis socials i pel professional que prescriu. I després parlem del SAT socioeducatiu, que tenim d'adults, o infants i famílies. La nostra voluntat és que al llarg dels propers anys desenvolupar un, diguem, el model del SAT socioeducatiu d'infància i família perquè entenem que requereix d'una especificitat que ara actualment el nostre SAT no pot cobrir. Per tant, és un tema, és un repte que tenim sobre la taula. Pel que fa a la prescripció, els nostres professionals defineixen el nivell d'autosuficiència abans de la prescripció del SAT i, per tant, en funció del nivell d'autosuficiència de la capacitat de cura que té la persona i l'entorn de cuidador, es delega o no aquesta atenció, aquest seguiment i la gestió del cas social a l'empresa prestadora de SAT. Per tant, l'empresa, quan se li prescriu un cas, se li diu si el seguiment serà directe per part del centre de serveis o potser se li delegarà a l'empresa i, per tant, parlem de seguiment indirecte. Bueno, és una manera d'estratificar i de poder identificar ràpidament quines són les situacions o quins són els casos de més alt risc des del punt de vista social respecte a l'altre amalgama. No em vull avançar, vull dir, havia preparat alguna cosa més, però ho deixo aquí perquè si no ens avançarem molt i entrem en matèria ja. Llavors, quins són els instruments de millora del SAT? Bueno, doncs sabeu que a Barcelona hem impulsat el de les superilles socials. No en parlarem perquè n'heu sentit moltes vegades i, per tant, us deixo la diapositiva i, per tant, tineu aquí per llegir si voleu i passarem. L'altre instrument que jo destacaria seria tot l'aspecte relacionat amb la millora de les condicions laborals i salarials dels professionals. I aquí, d'alguna manera, us incorporem una mica tot el que són les millores que vam incorporar en el contracte, que suposaven un increment d'hores de formació molt per sobre, d'entre el 100 i el 150% per sobre del que estava definit en els convenis, que em sembla que estem parlant de 20 hores anuals per treballadora. Un increment també al 25% de contractes indefinits a la plantilla
increment també del 25% de contractes de jornada complertes, un servei d'atenció psicològica tant en l'exercici del desenvolupament professional com en situacions de crisis personals que puguin influir després en la bona praxis o la intervenció professional, o bé, per exemple, la reinversió del 10% del benefici industrial de l'empresa cap a la compra d'ajudes tècniques que després ens han d'ajudar a millorar les condicions de seguretat i salut en el treball de les professionals, no? Que aquest era un altre dels temes a plantejar. Dintre del contracte vam incorporar l'obligació de fer una valoració de riscos laborals de l'entorn de treball, del lloc de treball, en aquells casos en els que realment hi hagués una valoració de risc, doncs perquè hi havia doncs, un problema de condicions higièniques de l'habitatge o per un problema de seguretat física, per un tema estructural, o bé situacions de malalties infectocontagioses per part de les persones usuàries o de l'entorn. En fi, tots aquests aspectes que d'alguna manera ens havien de poder ajudar a equilibrar, no?, el dret de la persona a obtenir un servei d'ESAT amb totes les seves circumstàncies, però alhora també equilibrar el dret de les persones treballadores de poder també tenir i exercir el seu, diguem, la seva activitat amb el màxim de garanties i de seguretat i de salut que la llei també recull, la llei en temes laborals, eh? Llavors, nosaltres també dintre del nostre contracte tenim una comissió mixta de seguretat i salut en el treball, que quan no hi ha acord pel que fa a la prestació del SAT entre la família, l'empresa o el centre de serveis socials prescriptor, això s'eleva i, per tant, aquesta comissió ha de buscar els mecanismes i les mesures necessàries per poder prestar el servei garantint tots els drets. Un altre dels temes també és l'increment salarial de fins al 14%, que això està condicionat a que l'empresa d'alguna manera apliqui el conveni català del SAT. Bueno, és curiós perquè per primera vegada, jo porto molts anys gestionant serveis, i per primera vegada en el nostre contracte, diguem, aquest increment salarial s'activa com una modificació contractual anual, no? I això normalment no se sol fer. Bueno, qui tingui interès, no?, en veure això com ho han fet els de Barcelona, que mirin en el plec, perquè realment, bueno, és interessant. L'altre aspecte també interessant és la taula de seguiment amb centrals sindicals, és a dir, nosaltres com a Barcelona no ens veiem amb els comitès d'empresa perquè, com el seu nom indica, són comitès d'empresa i tenen la seva vinculació amb les empreses prestadores, però sí que d'alguna manera vam articular un canal de diàleg amb centrals sindicals representades en aquests comitès. Ens veiem un cop cada trimestre i això facilita a fer el seguiment d'aquestes millores en l'oferta i dels elements del contracte, però també facilita que s'arribi a un diàleg entre les empreses prestadores i diguem, la representació dels treballadors. ¿Vale? En fi, també tenim una avaluació continuada pel que fa amb estudis de l'Agència de Salut Pública o la Universitat Autònoma de Barcelona amb la Sara Moreno per poder seguir i monitoritzar aquestes millores en les condicions laborals i salarials, que per el nostre equip de govern i per l'Ajuntament era un element essencial i un instrument d'aplicació de polítiques públiques socials a la ciutat. Bé, una altra de les coses de les línies, no?, de millores és amb tot el tema dels sistemes d'informació. L'Ajuntament va fer una aposta en comprar el sistema d'informació i de gestió del SAT. El sistema que utilitzaven les empreses, doncs diguem que n'hem comprat un nosaltres com a Ajuntament i és el que han d'utilitzar aquestes empreses. Què facilita això? Pues que des de l'Ajuntament tenim accés directe a totes les dades del servei, per tant no requerim de que l'empresa ens faci, diguem, l'explotació i ens la reporti, sinó que nosaltres podem tenir directament. Tenim accés directe al sistema de control horària i de presència, no?, que fan servir, diguem, totes les treballadores i totes les empreses de SAT.
També això ens permet integrar el sistema de gestió amb el nostre sistema de prescripció de SAAT, amb la qual evitava que les coordinadores haguessin d'estar repicant constantment totes les, diguem, totes les dades de tots els professionals que nosaltres els hi enviàvem a través de l'aplicatiu, els havien de tornar repicant el seu sistema, i és a treballar amb dos sistemes, diguem, paral·lels, diguem que optimitzàvem molt més el temps. I també el fet de que el sistema d'informació sigui nostre ens permet volcar cap als sistemes d'informació dels treballadors socials, dels centres de serveis socials, aquella informació que ens semblava que fos, que era rellevant. Dos minuts, vale. L'altra línia important és que nosaltres, en temes de control de qualitat, hem decidit contractar una empresa perquè faci el control de qualitat diguem, dels elements, dels estàndards de servei definits en el PLEC i dels 41 indicadors de qualitat que tenim també definits en el PLEC. Aquesta empresa, en principi, la idea és que faci aquest control, que hi hagin inspeccions a domicili i, per tant, que hi hagi un cert nivell de check-ins, és a dir, que hi hagi un check-in de totes les tasques i de tots els nivells de qualitat d'aquestes tasques. També hi haurà un anàlisi i monitorització de les dades que extraurem del propi sistema d'informació i alhora també ens proporcionarà suport en el procediment sancionador o d'aplicació de penalitats que estan previstes en el contracte. A part d'això, tenim les enquestes de satisfacció anuals que les fa el propi Ajuntament i que ens van molt bé per poder comparar-nos respecte a altres serveis municipals, perquè totes tenen les mateixes premisses, i altres estudis qualitatius i avaluacions més específiques en àrees de millora que considerem. L'últim element així de millora, i així ja acabo, és la incorporació de nous perfils professionals en el servei del SAT. En aquest contracte nosaltres hem incorporat la figura dels integradors socials, entenent que són figures que d'alguna manera poden aportar molt, sobretot en el SAT socioeducatiu, tant en adults com en infants. De moment hem incorporat pocs professionals dintre del que és el conjunt de treballadors del SAT, però confiem que realment tingui una, diguem, que hi hagi un salt qualitatiu pel que fa a la intervenció i que això ens permeti, diguem, defensar que en els propers contractes puguem anar ampliant i incorporant aquesta figura en el SAT. També hem incorporat els terapeutes ocupacionals. Pensem que és fonamental la teràpia ocupacional. Suposo que després en parlaran més endavant alguna de les companyes que estan aquí a la taula. Per nosaltres és fonamental la intervenció dels terapeutes ocupacionals dintre dels domicilis i donant suport sobretot a les treballadores familiars, no? L'aplicació d'ajudes tècniques com uns elements tant per millorar la qualitat, la seguretat i la salut en el treball de les treballadores, però també per millorar l'experiència de satisfacció, no, pel que fa a la persona atesa, no? Això ho coordinem amb el programa d'adaptacions funcionals de la llar que ja té el propi Ajuntament i amb el Banc del Moviment i el Banc d'Ajudes Tècniques que també disposem. ¿Vale? També tenim infermers per zona i tenim coordinadors tècnics que hem definit. Els coordinadors tenen uns topalls, no? de casos a seguir per cada un, una ràtio, vamos, de casos per cada coordinador. I per un altre costat tenim una sèrie de restriccions que evitin que aquests coordinadors facin suports administratiu, gestió de personal o organització horàries i desplaçaments, perquè el que volem és que aquests professionals estiguin íntegrament dedicats a atendre i acompanyar a les famílies en aquest procés del SAT. Ho deixo aquí. Em sembla que he anat justa, però ho deixem aquí. En tot cas, ja ve tota la part de reptes que ja tindrem oportunitat de parlar més endavant. Gràcies. Gràcies, Esther. Bueno, hola a todos y a todas. Gracias a la Diputación por invitar al Ayuntamiento de San Boi a esta mesa. Ya veréis que nosotros, después de este gran pastel, somos repostería, o sea, un servicio mucho más pequeño, con unas dimensiones más pequeñas. No me quiero ni imaginar, ¿no?, lo que supone gestionar ese número de servicios. Ya veréis que nosotros estamos hablando, ¿sí? Disculpad, estamos hablando de un municipio mucho más pequeño, hablamos de 83.000 habitantes, alrededor de casi 84.000. Nuestra población mayor de 64 años está en el 19,5%, llegando en algunos barrios hasta el 25% de población envejecida. Hablamos de
entre hombres y mujeres está feminizado también. Las personas mayores de 64 años son muchas más mujeres. Estamos en 9.811 y 7.227 hombres. Y la población con reconocimiento de discapacidad ronda los 8.000 personas. Sabéis que en Samboy hay muchas residencias y hay muchos hospitales de salud mental y por lo tanto muchos grados de reconocimiento de discapacidad están dentro de estas instituciones. Actualmente el servicio de SAT atiende a 1.827 personas, el 83% en materia de dependencia y el 17% en SAT social, que estaría segregado en SAT socioeducativo o otro tipo de SAT de acompañamiento a familias. El 75% de las personas usuarias son mujeres, está muy feminizado, y el 25% hombres. Y el presupuesto actual de este año son 3.218.000 euros. Eso supone el 44% del presupuesto de los servicios sociales del Ayuntamiento de Samboy. En horas de atención, nada, cuatro pinceladas. En atención personal estamos en un 58,8% y en Natexa de la Llar en un 41%. En horas de SAT dependencia en 173.000 y en SAT social 12.000, casi 13.000. Por edades, gana de goleada los mayores de 65 años, que estamos en 1.500 usuarios, seguidos de los mayores de 85 años, que están en 742. Y las coberturas, estamos en un 6,7 a mayores de 65. El ratio medio del área metropolitana sería un 5,3. Y el 33% de las personas que tienen PIA tienen servicio de SAT. La media de horas estaríamos en 14,2 en dependencia y muy poquitas en SAT social. Como veis, Samboy ha apostado más por el SAT dependencia que por el SAT social en los últimos años. La atención domiciliaria de proximidad. Nosotros lo enfocamos desde tres lógicas. Una, el servicio de SAT centrado en las personas y en el territorio. Con esto no os digo prácticamente nada nuevo, porque la mayoría de servicios de SAT ya lo están haciendo, ya llevan un tiempo que lo están desarrollando, pero nosotros en este caso fuimos pioneros en trabajar con equipos reducidos, trabajar con equipos en los barrios para mejorar las sustituciones, para mejorar el conocimiento del barrio. Y luego el tema territorial para nosotros es muy importante, no solamente por la eficacia del servicio a la hora de atender a las personas, sino porque tenemos como base la idea de generar ecosistemas que sean sostenibles a la hora de hacer los cuidados. Y pensamos que distribuyendo la ciudad por zonas, eso nos permite tener ciertas virtudes que no lo podemos hacer solamente dándole tratamiento de ciudad. Luego lo tenemos como una dinamizadora económica para la mejora de la ocupación local, que luego os explicaré, pero para nosotros ese dinero que invierte el ayuntamiento en el servicio de SAT es importante que se quede en la ciudad. Trabajamos para que eso reinvierta como economía local y también trabajamos para que el servicio de SAT pueda ser una estrategia para mejorar la ocupabilidad de algunas personas de nuestra ciudad y generar empleo. Y luego todo el tema de SAT y curas, Mitjançant la corresponsabilitat de la comunitat, que para nosotros es importante que la comunidad pueda participar, no tanto en el cuidado, sino en prevención y en detección de casos. Lo que os decía del servicio centrado en las personas al territorio, pues un poco lo que os decía antes, ¿no? La atención centrada en la persona, intentamos que las personas, pues como la mayoría de servicios de SAT, puedan escoger, puedan poner en valor sus creencias, sus valores y pueda haber un pacto individual para que el servicio se ejecute teniendo absoluto respeto a lo que desean esas personas. La atención de proximidad nos permite adaptarnos al territorio. Actualmente lo tenemos distribuido en cuatro equipos, que están distribuidos en cuatro barrios y lo que hacemos es los 160 profesionales aproximados que trabajan en el SAT de Samboy se distribuyen en cuatro equipos, que trabajan a su vez con los equipos básicos de Servicios Sociales.
Eso nos permite conocer, reducir los equipos al máximo, que sean equipos más pequeños, que tengan más conocimiento entre ellos, que se conozcan mejor las trabajadoras, que puedan compartir casos, que a la hora de hacer sustituciones puedan compartir también el medio y conozcan el distrito o conozcan el barrio. Nos lo facilita bastante. El apoderamiento de las personas, pensamos que cuantos más pequeños son los equipos y menos casos tienen que llevar, más fácil es que los conozcan más, con más profundidad y que puedan compartir información con aquellas personas que comparten en sus equipos y que, por lo tanto, podamos sea más fluida la comunicación a la hora de actuar y a la hora de luego hacer actuaciones más integrales con los servicios sociales. Por otro lado, la optimización de recursos en la planificación, como os decía, pues es más fácil gestionar esos equipos cuando son más próximos, cuando los desplazamientos son más cortos, cuando no necesitas tanto tiempo para recorrerte toda la ciudad, se acortan tiempos, se es más eficaz y más eficiente desde la proximidad. Luego los radares de detención, si conoces el barrio, si conoces los vecinos y las vecinas, si conoces las tiendas, los recursos, los agentes, también es más fácil la detección de casos o el conocimiento de los recursos que puedes poner al alcance de las personas que estás atendiendo. Y luego la formación, que ya la compañera de Barcelona también lo ha explicado, Sambuy ha apostado también siempre por la formación que se incluye en los PLECs, pero también por formación que el ayuntamiento detecta que es necesario para cada usuario o usuaria, o aquellas que las profesionales en cada momento necesitan desarrollar por necesidades del servicio. Como os decía, otro de los ejes es la dinamización económica. Nosotros en el 2009 apostamos, no con pocas dificultades, con los servicios jurídicos por incluir el clausurado social en los PLECs del SAT. En aquel momento era una cosa que no se hacía prácticamente, que nosotros apostamos en su momento, porque para nosotros generar empleo de calidad, pero además generar empleo local era muy importante. Nosotros pensábamos que a través del clausurado social podíamos hacer que personas usuarias de servicios sociales o colectivos que podían ser, si se les formaba, podrían ser buenos profesionales del SAT, que teníamos esas personas en Sambuy y que queríamos aprovechar para que pudieran trabajar en este servicio. Primero para mejorar su inserción sociolaboral, pero también para generar economía social y para generar economía en la ciudad. Por lo tanto, lo incorporamos en el 2010 en los PLECs y a través de esos PLECs nos permite establecer un sistema donde el servicio de ocupación se establece un tanto por ciento de contratación obligada para la empresa que gana el concurso, para que a través del servicio de ocupación local se trasladen casos de personas que necesitan inserción laboral. Y esos casos están consensuados muchas veces con los servicios de ocupación o con los servicios de servicios sociales. Por lo tanto, identificamos colectivos como pueden ser mujeres mayores de 45 que seguramente pues no se han profesionalizado, pero tienen una experiencia brutal en cuidados y que a lo mejor con una formación específica, ¿no?, la que pide la ley y la que pide el servicio, pueden hacer ese trabajo y lo pueden desarrollar muy bien aprovechando sus capacidades y sus habilidades. O, por ejemplo, la inserción de jóvenes en este caso hombres, porque sabéis que tenemos muchas carencias de hombres en el servicio de SAT, de trabajadores hombres. Pues nosotros, por ejemplo, en estos casos hacemos discriminación positiva y formamos a través de nuestra formación ocupacional, que hacemos varios cursos cada año, a personas, en este caso hombres, para que puedan trabajar en el servicio de SAT. Hacemos la inserción de las prácticas en la empresa y luego muchas personas de estas, si cumplen los requisitos y funcionan bien, se quedan a trabajar en la empresa. De esta manera, un poco la inversión que hace el ayuntamiento en materia de cuidados también revierte a nivel económico en la ciudad, intentando que además las personas que trabajen allí no mejoren solamente su inserción laboral, sino también teniendo presente nuestra lógica de ocupabilidad en trabajos de proximidad, en trabajos de a menos de 15 minutos. Bueno, pues la gente que se inserta en el servicio de SAT trabaja muchas veces en su propio barrio o en barrios colindantes, donde eso hace que se mejore el conocimiento de la ciudad, pero además también las condiciones laborales de estas personas. Y luego, por último, mediante la corresponsabilidad comunitaria, aquí es cuando os decía que nosotros entendíamos la corresponsabilidad comunitaria como clave en la prevención y en la detención, no tanto en la atención,
que entendemos que la atención debe corresponder a profesionales, pero sí en la detención y en la prevención. Y tenemos desarrollados, como muchos ayuntamientos, los grupos de ayuda mutua, que son ya históricos. Nosotros tenemos mínimo un grupo de ayuda mutua en cada grupo, en cada distrito en los que estamos trabajando por territorio, y luego vamos abriendo grupos según las necesidades de las personas cuidadoras. Para nosotros la atención a las personas cuidadoras es muy importante, sobre todo tenemos mujeres, porque sabéis que está muy feminizada, pero para nosotros es vital que esas personas que están cuidando 24 horas, 7 días a la semana, sean cuidadas también. Y a nosotros los grupos de ayuda mutua nos han funcionado muy bien, porque luego se han generado redes espontáneas de cuidado mutuo que no funcionan solo los días que funcionan los grupos, sino que funcionan como dinámicas ya de socialización para estas personas. Luego tenemos un proyecto de Notdex Connectis que está, bueno, pensado en mejoras tecnológicas para la conexión de las personas mayores. Son proyectos que también se desarrollan en otras ciudades con tablets para poder comunicarte con los proveedores habituales, proveedores de salud o proveedores de farmacia o tu vecina. Bueno, un poco el tema de trabajar contra la soledad no deseada y fomentar la comunicación o tener agentes que en un momento dado puedan facilitarle las vidas a las personas dependientes o a sus cuidadoras. Y luego un proyecto que ahora está, que todavía no os puedo explicar los resultados porque está desarrollándose, que es un proyecto de SATI La Comunidad, que es un proyecto piloto que estamos desarrollando con Suara Cooperativa, que es la proveedora actual de los servicios de SAT del Ayuntamiento de Sant Boi, la Asociación Resiliencia y el Ayuntamiento. Está financiado por un proyecto singular y un poco aquí lo que estamos haciendo ahora, justo estamos en el trabajo de campo, estamos hablando con todos los agentes del barrio donde se ha ubicado esa experiencia piloto, un poco identificando, ¿no?, el poder que podemos tener en esa, el poder que tienen los vecinos y vecinas de esa comunidad para poder colaborar en el trabajo de curas. Para nosotros siempre ha tenido una visión de género, siempre hemos intentado que el SAT no fuera solo una lógica de cuidados, sino una lógica de géneros, y por lo tanto pensamos que el servicio de SAT y los servicios de cura no deben centrarse solamente en las mujeres, sino también en los hombres, pero no solo en los hombres y las mujeres de la familia, sino que el rol de la comunidad también es un rol muy importante. Porque muchas veces el bienestar emocional no te lo proporciona el día a día de tu familia o de los profesionales que entran, sino te lo proporciona unas relaciones sociales saludables donde emocionalmente tengas satisfacciones y te permita, ¿no?, encauzar cada día las tareas que requiere el cuidado de las personas. Yo he intentado ajustarme a los 10. Hasta aquí. Molt bé, bona tarda. Moltes gràcies a la Diputació, primer per estar treballant aquest model de cures a la comunitat, per fer aquestes jornades i per parlar sobre el paper tan rellevant que haurà de tenir el SAT en els propers anys. I també per invitar-nos per poder explicar aquesta experiència. Aquesta experiència que us explicarem és des d'un organisme autònom municipal que es diu Assistència Integral Social i Sanitària, AISA, pels amics, que és un ens vinculat a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, per tant, administració pública i mitjà propi de l'Ajuntament. És un organisme autònom que té serveis com un centre d'atenció primària integral, social i sanitari, una residència de 139 places, centres de dia, un punt de trobada, alguns altres serveis per a persones amb procés d'exclusió social i també el servei d'atenció d'atenció domiciliària municipal. Per tant, és gestió pública i directa del servei d'atenció domiciliària. El que us anem a presentar són idees, reflexions basades en la nostra experiència, no són exhaustives, no és cap estudi, no és concloent, no pretenen ser cap categorització, d'acord? Són reflexions i idees i segurament tampoc no us descobrirem res nou. Una miqueta el títol, no? El títol d'aquesta experiència, que era el misteri de les ombres xineses, en dos sentits. El primer seria una cosa com les ombres xineses, que semblen molt simples, però que a darrere tenen molta feina,
la llum, les mans, ha de sortir la imatge ben definida. I, per altra banda, els clarobscurs del que seria la gestió pública i directa d'un SAT. En el procés de creació de valor públic, no? Bueno, tenim això, l'input, el procés, l'output, sobretot la prestació del servei, no? El servei del SAT com a un servei immaterial i intangible amb producció i consum simultani, no el podem emmagatzemar, no podem verificar la seva qualitat abans de desenvolupar-lo i després que requereixen la participació activa de la persona. Això vol dir complexitat. Per mi és un dels serveis més complexos que existeixen en el món social i en moltes altres bandes. Aleshores, en relació a la gestió pública directa del SAT, anem a veure quina és la voluntat i quines són les bondats de la gestió pública i directa del SAT que nosaltres veiem. D'entrada, creiem que comporta un major control sobre el procés de producció del servei. No té finalitat de lucre en ser administració pública. Té una dimensió comunitària i creiem que una major i millor qualitat de l'ocupació en termes generals. Per altra banda, com a administració pública, comporta una garantia de legalitat i d'adequació normativa en diversos aspectes i, per altra banda, com a administració pública també, està subjecta a la rendició de comptes. Cerca el bé comú i està arrelat en el territori perquè, evidentment, és els municipis qui són els competents per realitzar el servei d'atenció domiciliària. I, per altra banda, es basa en principis o valors públics, no? L'ètica pública, l'equitat, la proximitat, l'esperit de servei, la transparència, la imparcialitat, la integritat i els aspectes preventius, sense ser exhaustius en aquest tema, no? Per tant, aquestes serien les bondats del model. Ara, sí, superbreument, veure quines són les característiques del sector i després li afegirem la complexitat de la gestió pública directa, no? Com a les característiques del sector, tots ho coneixem, no? La formació de base de les treballadores familiars, parlé tota l'estona en femení, perquè tota l'estona estem veient que és un món molt feminitzat. La formació de base segurament és molt millorable i crec que s'hauria de treballar en aquest sentit. És un sector molt feminitzat i, per tant, i malauradament, amb baixes retribucions. Té una demanda no previsible i, a més, és una demanda que pot anar variant al llarg del temps, no? Pot anar creixent i decreixent, amb hores punta i hores vall, el que fa molt difícil la gestió. Està infrafinançat d'una forma endèmica i té una baixa intensitat i cobertura. I hi ha un seguit d'agents que treballen o que estan presents en aquest sector, no? Per una banda, el primer i més important són les persones usuàries i les seves famílies en l'àmbit públic. Les prescriptores, els serveis socials, les treballadores socials, bàsicament. Hi ha la funció gestió, que és la que ha de lidiar amb tots aquests aspectes per realment organitzar i programar i planificar el servei. I, per altra banda, la funció operativa, no? Que és molt important perquè són les que finalment aporten qualitat o no al servei. Hi han dos elements de qualitat que s'han de poder aconseguir tots dos a la vegada. No és que siguin dos elements no? En un contínuum i que han de ser tots dos assolibles a la vegada. Per una banda, la qualitat en l'atenció i, per altra banda, la qualitat en l'ocupació. La qualitat en l'atenció, entenem que les persones el que volen és poder elegir l'horari en el que la treballadora ha de venir a casa seva. Això és bastant bàsic, però és molt difícil d'aconseguir. Que hi hagi la menor rotació possible, que sigui un servei professionalitzat i que sigui personalitzat. I, per tant, que hi hagi, estigui sota el model d'atenció centrada en la persona. I que siguin un servei flexible i adaptable a cada situació i a cada moment de la persona quan necessita el servei.
I per altra banda tenim unes treballadores que el que ens demanen són contractes més amplis, més jornades de descans, un increment en la seva retribució i seguretat en els seus horaris, saber quins són els horaris que treballaran, en prevenció de riscos laborals quan elles en el marc d'una jornada poden estar canviant 4 o 5 vegades d'entorn laboral, què passa quan s'interrompen els serveis que porten, etc. I ens demanen també més formació. Aquests serien grans trets, no? Unes quantes característiques del sector del servei d'atenció domiciliària. Aleshores, li afegim una quarta funció. Ara ja parlem de la gestió directa i pública del SAT, que seria la funció política, composta pels electes, que en aquest cas només estan en les administracions públiques, i els sindicats, que tenen molta força, com sabem, en l'administració pública. I en el model de gestió pública, bé, també ens topem si abans hem vist les bondats de la gestió pública, ara veurem coses que no acaben d'ajustar o coses que fan més difícil la gestió directa del SAT. Per una banda, la rigidesa de la funció pública, tots els que treballem a l'administració sabem la rigidesa en la contractació, que a vegades dificulta la captació del talent, no? Ho fa tot bastant més complicat. Per altra banda, últimament, en els darrers anys, el conveni de SAT Catalunya està fent un gran esforç, no?, per incrementar les seves taules salarials. El 2021 amb un 4%, el 2022 amb un 8%. Què passa? Nosaltres hem d'aplicar el topall que preveu els pressupostos generals de l'Estat, un 0,9% l'any 2021 i un 2% a l'any 2022, el que ens situa en franca desavantatge respecte als operadors privats. Per altra banda, les noves mesures a l'ocupació, tant la reforma laboral com els processos d'estabilització, bueno, ens hi estem adaptant. També suposa, d'entrada i de moment, suposen avantatges, però també suposen a nivell de gestió unes dificultats en les que ens estem adaptant. I, bueno, en clau positiva, diguéssim, hi haurien les millores laborals en l'administració pública, no? Que sempre hi ha altre tipus de millores, potser no retributives, però sí altres millores. I ara passaria a explicar-vos quines són les coses, els elements de qualitat que nosaltres, dintre d'aquest marc, hem intentat fer, cap a on hem avançat. Per una banda, vam fer una revaloració dels costos del servei d'atenció domiciliària i vam aconseguir un increment del preu de l'encàrrec de gestió de l'Ajuntament de Vilanova. Per altra banda, hem estat fent equilibris en el que és la millora salarial. Potser no podíem pujar les retribucions, però sí que vam aconseguir fer algunes millores respecte al conveni, com alguns dies més de lliure disposició o la percepció del 100% de la retribució en les ITs, en les incapacitats transitòries, el qual també té els seus clarobscurs. I la RBQ, que li diem nosaltres, que és una retribució variable de qualitat que intenta lluitar contra l'absentisme i a la vegada incorporar la qualitat en el servei. Per altra banda, estem intentant, no, fem molts esforços per empoderar les treballadores, fent-les participar en la definició de processos, de protocols, fent formació amb el suport de la Diputació de Barcelona, vam fer uns tallers, en farem de nous ara a la tardor, i treballant sobretot en el model d'atenció centrada en la persona, i aquests tallers que farem ara aniran en aquest sentit. Per altra banda, juntament participem en el projecte de la Generalitat de Treball als Barris, que en la nostra ciutat està liderat per l'IMET, que és l'Institut Municipal d'Educació i Treball, en el que fem un seguit de formació i posterior contractació per part de l'organisme autònom d'aquests treballadors i sobretot pel que fa a les auxiliars de la llar, perquè les auxiliars de la llar, que són les que fan la neteja en els domicilis, no tenen formació de base i, per tant, hem creat una formació per a aquestes persones i després seran contractades pel nostre organisme autònom. Per altra banda, de la mà també dels serveis socials municipals, estem territorialitzant l'equip de SAT
i fent treball comunitari. Ja ho hem fet en dos barris i tenim molt bona avaluació i seguirem treballant-ho a nivell de la resta de la ciutat. I finalment, doncs, aportant tecnologia, hem canviat el programa de gestió, en aquests moments l'estem adaptant i esperem que ens ajudi molt. Tornem a la primera diapositiva, no? Hem parlat d'input, de procés, de l'output, però ens hem deixat algo molt important que no volia deixar de banda, que és l'impacte que com a administració pública, no? I com a procés de creació de valor públic, volem, que és l'impacte en el nostre públic, que serien les persones que nosaltres atenem, les seves famílies i la comunitat, i això segurament també és el que ens diferencia d'altres operadors privats. I res més, moltes gràcies. Bones tardes, soc terapeuta ocupacional holandesa, tot i que treballo més temps ja, visc més temps ja a Barcelona que a Holanda. Fa més de 30 anys que vaig començar a treballar a la rehabilitació domiciliària a Barcelona i la meva funció com terapeuta ocupacional era acompanyar i entrenar a la persona en el seu procés de rehabilitació cap a la màxima autonomia. Un important repte llavors va ser aplicar les meves idees de rehabilitació a una cultura i un concepte d'autonomia molt diferent a el que jo estava acostumada. L'ajuda familiar o professional semblava ser fàcilment acceptada i gairebé normalitzada. Després de 13 anys vaig decidir de muntar una empresa de SAT propi que em permetís passar a ser una gestora de casos, sobretot amb la idea de coordinar tots els agents que intervenen en el domicili, de posar els objectius en comú. I en segon lloc, que junts amb l'equip d'atenció domiciliària tenir l'oportunitat d'estar a prop de la persona promocionant la seva autonomia personal durant el seu projecte de vida. Després l'empresa va ser absorbida per l'Ajuntament de Vilassar de Dalt. Estic molt contenta i agraïda a la Diputació que em permetés d'explicar aquesta experiència de 20 anys a Vilassar de Dalt. Anem cada cop a més petit. Vilassar de Dalt té 9.000 habitants. És més o menys com 3 manzanes de Barcelona, suposo, 4. El nostre equip, això sí que és molt important i això ja és multidisciplinar, una treballadora social, treballador educador social i terapeuta ocupacional, auxiliar de la llar, 2 treballadores familiars i una treballadora familiar de reforç, compartirà amb casal de dia, casal de gent gran, que l'explicaré una mica més endavant. He intentat sintetitzar molt el nostre SAT en 6 punts, 6 punts claus. Aquí hi ha 5. Ai, aquí. Aquí hi ha 5. I el 6è és la interconnexió i la flexibilitat de serveis i en relació amb projectes comunitaris. Com primer punt, volia destacar les diferents visites que fem. Fem visites de proximitat, que són visites informatives a ciutadans de Vilassar de Dalt sense demanda a serveis socials. Donem informació sobre l'APAT i els diferents serveis que oferim. També podem valorar les possibles dificultats funcionals i riscos en el domicili. Les visites inicials, gairebé totes les demandes de SAT són valorades per l'equip multidisciplinar. És clau fer un estudi a fons de cada persona i el seu entorn. Mitjançant una entrevista de l'educadora social o treballadora social i a posteriori sempre una visita del treballadora familiar i o terapeuta ocupacional i valorem sempre in situ la funcionalitat de la persona i els riscos de l'entorn. Intentem definir amb la persona les seves possibilitats, necessitats i demanda d'ajuda.
visites preventives amb persones ja valorades i conegudes per serveis socials i el SAT, mantenint un contacte gairebé amb de caire preventiu i informatiu, amb la idea d'estar sempre a prop de la persona anticipant-nos a possibles claudicacions o canvis. Totes les visites domiciliàries sempre estem pendents de valorar, fer valoracions funcionals i els riscos en el domicili. Segon punt clau, l'equip multidisciplinar, en el cas de Vilassar d'Alt, liderat per una terapeuta ocupacional, i reunions setmanals. Tots els casos valorats o les visites que hem fet els comentem en la reunió multidisciplinar setmanalment. Per una banda, analitzem la demanda d'ajuda formulada per la persona i, per altra banda, quins serveis li podem oferir i quins altres gestions o derivacions a salut, a rehabilitació, hem de fer per donar una ajuda integrada. Com terapeuta ocupacional estic molt acostumada a treballar des de la prevenció, promocionant la salut i l'autonomia, i el nostre model intenta conjugar amb l'àrea social i l'àrea de salut. Intentem analitzar de forma holística a les persones i les seves necessitats. El tercer punt, conscienciar a la persona i l'entorn i l'equip de SAT. La persona usuària molt cops és una persona gran, no sempre, i penso que hem d'acompanyar a la persona i el seu entorn en la recerca de les diferents solucions. No és el mateix una persona que no es vulgui vestir perquè pensa que ja és gran, que no pot aprendre, que no sap, que una persona que decideixi que potser que no es vulgui vestir o tot i que ha après i coneix les seves possibilitats. Igual prefereix no fer alguna activitat perquè li senten sobreesforç i una altra activitat sí que el vol fer per tema d'intimitat. Penso que hem d'indagar sempre en les limitacions i possibilitats de la persona, motivar i reforçar per recuperar la màxima autonomia i després ajudar a la persona que quan ja coneix les seves possibilitats i les seves limitacions, per pensar amb aquestes limitacions què és el que realment vull fer. Aquest procés és molt important. El banc de productes de suport. Nosaltres tenim un banc. Aquests productes els fan servir tant des del servei de SAT, però també ciutadans de Vilassar d'Alt, que venen derivades de l'hospital, de l'àrea de salut. I les valoracions simples les fan normalment les TFs, les valoracions més complicades i assessorament sobre barreres arquitectòniques de fa la terapeuta ocupacional. És molt important que no ens limitem a la prestació d'ajuda tècnica, un producte de suport, perquè en molts casos és l'ús i l'entrenament d'aquest producte amb la persona i amb el seu entorn que fa que igual la persona no necessita un SAT. Vale. Les intervencions de SAT, nosaltres el fem amb el temps, les tasques i les pautes d'ajuda molt definides. El SAT d'entrenament, aquest és un SAT que la TF entrena la capacitat funcional de la persona i educa el seu entorn. Aquestes sessions de SAT són de 1 a 4 sessions. L'objectiu és prevenir un SAT prolongat i, sobretot, fomentar l'autonomia, la independència. El SAT de seguiment són casos que ja hem intervingut des de serveis socials o des del SAT i fem seguiment per controlar que la situació es mantingui estable i per detectar possibles riscs. Normalment aquests SAT són de 1 a 4 sessions al mes. Volem estar a prop i si veiem que la situació claudica, o quan hi hagi canvis,
podem intensificar el SAT. Després, el SAT és normal, el SAT d'ajuda personal i de la llar. Les tasques les tenim molt definides i el temps. Sempre amb el propòsit d'estimular al màxim la participació de la persona i el seu entorn. Esperem que amb cada actuació la treballadora, o en el nostre cas, la treballadora familiar pensi: estic fomentant la dependència o estic fomentant la independència? I per què? Per exemple, per què estic cordant els botons? El faig perquè vaig més ràpid? El faig perquè la persona estarà més contenta? És important que la TF estigui conscient de que cada subactivitat, com per exemple cordar-se els botons, és una estimulació física, és una estimulació cognitiva, aconseguir abrotxar-se la blusa dona molta autoestima i la TF ha d'informar, educar, motivar a la persona i explicar i l'entorn i explicar el propòsit d'aquesta ajuda. Amb totes les bones intencions de cuidar amb tanta passió, amb tanta dedicació, molts cops estem fent pendent la persona. L'estem anul·lant també la possibilitat d'experimentar les seves limitacions i la seva capacitat de prendre decisions. En aquestes decisions està l'autonomia personal. Encara em queda temps? Penso com terapeuta ocupacional sempre intentem analitzar com podem fer la persona més independent i més autònom. Llavors mirem si la persona, amb quin tipus d'ajuda li podem ajudar, una ajuda verbal, una ajuda gestual, una ajuda de reforç puntual, i penso que la persona, el professional ha de deixar espai perquè la persona usuària pugui experimentar. El professional s'ha d'adaptar a la persona, no la persona no s'ha d'adaptar al servei. I és important que quan jo treballava en salut, em costava coordinar-me amb salut, amb social. Jo volia entrenar per fer la persona més autònoma i al mateix moment venia endesat i entrenava quasi amb un objectiu contrari. Em paga per cuidar. Clar, cuidar que vol dir, no vol dir per mi, no vol dir anul·lar. Per això, per posar-nos d'acord entre tots els serveis que intervenen en el domicili, és molt important aquesta coordinació. I aquesta coordinació amb salut, amb tots els agents que intervenen, és complicada, però penso que és fonamental. Perquè si posem terapeutes en el SAT i després per estimular l'autonomia o per dinar millor i després les treballadores, els altres agents que intervenen en el domicili no tenen la mateixa filosofia, no anem bé. I això era la meva. D'acord. Aviam, dues petites diferències. La primera és excusar el meu company, el tècnic de projectes d'economia social i cooperativa, però bueno, els pobles petits, una mica més petit que Vilassar, el nostre són 6.600 habitants, acabem fent tots els papers de l'AUCA moltes vegades i allò que en Pep podia explicar ho explica molt bé, jo com a mínim intentaré explicar-ho també com ell. Val? Bé, d'entrada us deixaré aquí una imatge que la deixaré fixa perquè a través de la Gemma i així també us he enviat la presentació i hem enviat un seguit d'enllaços i d'articles que fan referència a aquest model que hem anat desenvolupant nosaltres, que no pretén ser res més que el nostre. Per tant, tot és replicable, jo he après moltes coses del que explicàveu vosaltres, que les puc aplicar al meu poble,
i és el nostre, val? Ni és referent de res ni ho pretén, val? És el que ens funciona i el que s'adapta a la nostra realitat. Primer les persones, aviam, nosaltres som un poble de 6.600 habitants, com deia la Lara, som l'únic poble de comarca gironines que som aquí avui, amb el que això té de beneficis, a vegades de prejudicis, perquè la mateixa Diputació de Barcelona és incomparable amb la nostra, la de Girona, per volums demogràfics, de diners i d'això. Tenim l'avantatge del paisatge, en el nostre cas, que tenim bosc i tenim aigua i tenim de tot, i ens sentim molt orgullosos. Per què primer les persones? Perquè en un poble com el nostre, de tradició industrial i d'això, l'any 2011, aquesta és la meva tercera legislatura, el govern municipal, apareixen uns il·luminats, barra il·luminades, que recordareu tots i totes, que es deien Plataforma per Catalunya i deien primer els de casa. Hi ha d'entrada la dificultat de definir què vol dir ser de casa, que això ja és una dificultat. Nosaltres, en contraposició, i perquè teníem molt clar quin model volíem de desenvolupar de servei públic, ens vam presentar a les eleccions amb aquest lema, que és el que hem anat desenvolupant en la gestió municipal diària, que és primer la gent, primer les persones, i això és el que és més important. Si tenim un teatre més gran o més petit, més gran, més lleig, més encantador o menys, és secundari. Primer, per nosaltres, és la gent. Dic que aquesta plantilla que explicaré, que hem aplicat a les cures, aquestes tres legislatures hem anat aplicant als menjadors, a les finances ètiques, als serveis de neteja. Hem anat aplicant la mateixa plantilla des de l'òptica de l'economia social i cooperativa, social i solidària, dieu-li com vulgueu, en el sentit següent. Nosaltres teníem clar, i era una obsessió de principi, el primer les persones i la segona, era fer fora l'amic Florentino Pérez i els seus sequassos, i dic sequassos perquè quan et dirigeixes a la màfia l'has de tractar com a màfia. Per tant, a la màfia hi ha sequassos, no hi ha companys de viatge. Era fer-lo fora dels nostres serveis públics, que traguessin les urpes dels nostres serveis públics, i seguint el primer les persones no era tan important aquell benefici econòmic, que és el que busquen en Florentino i els seus sequassos, sí que no, per nosaltres era més important l'impacte social que tenien els serveis públics. Partint d'això, el primer que vam detectar és que pobles com el nostre, Vilassar per mida, em sembla que també esteu per allà, tenim una població molt envellida. Nosaltres, l'any 2011, quan arribem al govern municipal, de 6.600, 6.700, teníem 1.065 persones més grans de 65 anys. Això pràcticament és un 25% de la població que tenia més de 65 anys. Partint de l'òptica del primer les persones i el Florentino i sus sequassos fora, vam dir, ostres, aquest és el primer projecte que hem d'atacar, com atenem la nostra gent gran. En aquell moment teníem l'amic Florentino a través de Clece, com no pot ser d'una altra manera, perquè som un poble de menys de 20.000 habitants, el teníem vinculat al Consell Comarcal de la Selva. Això dit així, bueno, pot semblar millor o pitjor, o pots conèixer més o menys l'experiència dels pobles de menys de 20.000 habitants, però hi havia un mantra repetit pels companys i companyes del Consell, que era: això és competència del Consell i aquí manem nosaltres i les empreses les posem nosaltres. Nosaltres vam fer una primera cosa, que és convèncer una figura capdalt als ajuntaments, que és el secretari i secretària, secretaria d'intervenció, i ens va fer un informe, després de batallar-hi molt, on deia que el SAT és competència municipal. Tinguis més de 20.000 habitants, tinguis menys de 20.000 habitants. I amb això ens en vam anar al Consell Comarcal i vam dir: això passa a ser competència nostra, per tant, al recuperar una competència que ens és pròpia, estem fent un procés de municipalització, perquè assumim una competència que és nostra i en som els màxims responsables. Aleshores, vam començar per aquí i teníem clar que el nostre objectiu tenia quatre potes. Val? Entenem els serveis públics de proximitat per fer-los més eficaços, és a dir, si els fem des de la proximitat i, com dèieu vosaltres, en tots els casos, coneguent l'entorn, segur que prestem uns millors serveis públics que si els fem des de la distància. I aquest va ser el primer ítem. El segon, la participació, que ja ha sortit també, és a dir, que la gent que rep aquell servei, primer, pugui dir-hi la seva i, en segon lloc, pugui anar-nos examinant, que per això, encara que estiguem des de l'àmbit de la gestió o l'àmbit més de regidors o alcaldes, no deixem de gestionar el mateix, que són serveis públics. Per tant, ens han d'examinar. Alguns ho fem cada 4 anys, amb més o menys fortuna, en alguns casos, però ens han de poder examinar i han de poder examinar com funciona aquell servei. La tercera, la dignificació, que també ha sortit aquí, és a dir, tenir cura de les persones
no és fabricar gots o gerres, sinó que estem treballant cada dia amb material sensible, que són els nostres fills, els nostres pares, les nostres tietes, les nostres germanes, o nosaltres mateixos, a mesura que ens anem fent grans, i anem necessitant una sèrie de cures. Per tant, dignificar a l'usuari i dignificar el treball de cures. És a dir, un treball importantíssim en una societat que es diu avançada i que anem progressant, no pot tenir les cuidadores i els cuidadors en les situacions en què tenim en moltes empreses. I el quart era el tema de l'ocupació, formació, formació, ocupació. Ocupació era, l'obsessió era estabilitzar els llocs de treball. No pot ser, bàsicament per un tema humà d'entrada, perquè si jo soc una persona cuidada i no estableixo cap vincle amb el cuidador, és que no em sentiré bé, ni em sentiré atès, ni em sentiré escoltat ni, o escoltada. Per tant, hem d'estabilitzar plantilles, que la gent, de la manera que a l'hora que li dignifiquem també els sous i salaris, l'estabilitzem en els llocs de treball, pensant en l'usuari i pensant en el treballador i treballadora. I per altra banda, a comarques tenim un problema immens que es diu transport públic. Vam aconseguir fa 4 anys, amb un gran èxit de gestió, estar connectats amb Santa Coloma de Farners, que és la nostra capital de la comarca. Sí, fa 4 anys, eh? Havíem d'anar-hi un cotxe a Santa Coloma de Farners. Res, tenim coses tan poc importants com el Consell Comarcal, els jutjats, el Centre de Salut Mental, i tenim una cosa molt important, que és l'Institut de Formació Professional de la comarca, on hi havia un munt de canalla del nostre poble que anava a fer el grau mitjà d'atenció a la dependència. Una de les obsessions que teníem i hem aconseguit és que gràcies a aquest transport públic, aquesta mainada que va a Santa Coloma pot fer les pràctiques en el servei municipal i a més ja s'incorporen automàticament amb una borsa de treball i en tenim ja 3 que estan treballant, que han fet tot el procés i tancàvem una mica el cercle. ¿Vale? Clar, això amb Clese, amb Florentino i els seus sequassos era impossible de definir tots aquests grans ítems. Vam descobrir que hi ha una eina fantàstica, que és la plantilla aquesta que us deia que apliquem, procurem fer-ho diàriament, que és l'economia social. És fantàstic això, perquè ens permet, d'entrada ja té un decàleg de valors que en Florentino no crec que s'hagi llegit en la seva vida. ¿Vale? És a dir, més democràcia, més proximitat, més participació. Aquest senyor, això li deu sonar a una cosa del maig del 68 com a mínim. ¿Vale? Secretària, model, hem dit, i aquests 4 o 5 principis que per nosaltres eren molt importants. La primera acció sobre el terreny, vaig bé de temps, sí, no? Més o menys. La primera acció sobre el terreny va ser fer un estudi, és a dir, anar a preguntar a la gent, aquestes 1.065 persones, què volíem fer, què necessitaven, què mancava i què no tenien. D'aquestes 1.065 em vam entrevistar durant 6 mesos 760. És un univers molt ampli i ens va donar una informació i una foto fixa molt, molt certa del que necessitava la gent. Llavors, com a suposats bons gestors que som, vam aplicar el sentit comú, vam dir, si la gent ens demana això, doncs anem a fer el que ens demana la gent, perquè en definitiva qui gaudirà del servei és l'usuari i les seves famílies. A partir d'aquí vam recuperar la competència i vam començar per una cosa molt senzilla, que és el SET dependència, el SET social, no ens vam complicar la vida. Primer el SET públic. A partir d'aquí vam començar a desenvolupar-ho partint de 2 vessants. La primera, la gent té drets i quan li expliques a la gent que té drets, jo conec molt poca gent que li expliquis que té un dret i no l'exerceixi. No, jo no m'hi trobo, no sé vosaltres, val? Per tant, vam explicar que hi havia uns drets, que hi havia un marc legal, un marc de drets, i la gent, ostres, vam anar fent entrevistes a serveis socials a través de la treballadora social, l'educadora social i l'educadora comunitària pròpia que tenim per voluntat política, educadora de carrer, que també ens feia detecció i ens captava doncs, el radar. No? O sigui, qui de vosaltres deia allò del radar, doncs molt important també. Eh? Sí, la companya de Sant Boi ho ha dit. A partir d'aquí nosaltres vam començar a construir tots aquests serveis. El 2018 ens vam adreçar ja a un col·lectiu molt concret, que era la gent gran que vivia sola. Al nostre poble hi ha 150 persones soles, de les quals una tercera part estan soles, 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 no tenen ni xarxa familiar. Aquí vam ampliar el catàleg de serveis ja, amb el servei de neteja, un servei que tenim subvencionat per l'Ajuntament per aquella gent que no entra en el SAT social ni el SAT dependència. Intentem fer-ho universal, arribar a tothom que ho necessita, i si no és per la via subvencionada pel SAT públic, doncs que sigui pel privat però subvencionat amb diners públics a través dels informes socials corresponents. I el tema del transport públic una altra vegada. Ja tenim molta gent als pobles
que no es pot desplaçar al metge perquè no té els fills en allà o les filles, i tenim un servei, que aquest és molt nou, de fa un any i poc, d'acompanyament també, que acompanyem a la gent a través d'una ordenança municipal amb uns preus molt populars, al metge, al centre de salut mental i en algun cas, si és dins el poble, també la perruqueria, depèn on visquin. Que penseu que el nostre terme són 86 quilòmetres quadrats amb 350 masies i 3 nuclis agregats a 8 i 9 quilòmetres del centre. Per tant, aquesta gent no havien estat mai atesos, gràcies a tots aquests serveis hem pogut arribar-hi. Com vàrem partir? Hem parlat de drets, hem parlat de la voluntat política, que és fonamental, i falta la part econòmica. Aquí no hi ha res més, no hi ha més secret que prioritzar objectius, és a dir, deia allò del teatre per dir alguna cosa, però podria parlar d'altres serveis. Nosaltres ja anem tenint més serveis cada cop més, però sempre hem prioritzat la gent. Per tant, els recursos municipals, sí que allà on no arriben les persones o on no arriben els ajuts de la Generalitat, hi arriba l'Ajuntament. No ens movem amb els volums econòmics de Sant Boi o de Vilanova, ni molt menys. Nosaltres aquest any passat van ser 250.000 euros que vam posar en el SAT, però sobre un pressupost d'11 milions en total, per nosaltres són molts diners. Què ens ha permès això? Ens ha permès fer enquestes també, que anem fent. La gent de 1 al 5 ens valora amb un 4,2, i ens ha permès complir els objectius. Quins? El primer, vam començar amb 13 usuaris, teníem 13 persones, ara cada mes n'atenem 70, i al cap de l'any, amb una població com la nostra, passen més d'un centenar de persones per diversos serveis. Hem creat llocs de treball amb estabilitat. El 80% de la plantilla porten 5 anys o més en el servei. Per tant, hem estabilitzat la plantilla. Per tant, hem generat vincle emocional també amb la persona cuidada. I hem acomplert l'objectiu de formació i de generar llocs de treball de qualitat. De les 4 treballadores inicials, ara en tenim 15, i de les 3.000 hores inicials, ara estem al voltant de 16.000 hores, que per nosaltres és una barbaritat. No són les 173.000 hores, sembla que eren les vostres de Sant Boi, però per nosaltres és una veritable bestiesa d'hores. Vol dir que la gent se l'ha fet seu, val? Em queden un parell de minuts, sí? A banda de l'opinió del tècnic que podia haver vingut aquí, o del regidor que us parla, que podeu pensar, bueno, aquest tio aquí ens explica la seva pel·lícula i que xulo que és Arbúcies, que ho és, però que maco que és tot. La prova del 8, la prova del cotó la vam fer amb la Covid. Aquí, proximitat, participació, dignificació i sobretot un equip molt implicat va permetre que tinguéssim 150 persones durant els 2 mesos de pandèmia. Per tant, en situacions extremes com les que hem viscut, que era impensable que ho visquéssim, però ho hem viscut darrerament, quan hi ha proximitat, quan hi ha participació, quan hi ha voluntat política, atenem la gent, l'atenem millor, arribem a més gent i sobretot la gent s'ho fa seu i no hi ha, i em avanço una miqueta el que vindrà després, la temptació quan hi ha un canvi de govern de canviar aquestes coses que funcionen i que són positives per a la ciutadania. Bàsicament perquè si les canvies pagues un cost polític i pagues un cost comunitari. En principi nosaltres estem ja al final d'ampliació del catàleg, gairebé. Hem ampliat amb 2 serveis fa molt poc, que és la fisioterapeuta a domicili, que és una cosa que a vegades costa molt de que el cap te l'enviï o necessites un reforç, per tant, ja hem començat. I l'altre és el tema de la custòdia de claus, que tenim uns 50-60 usuaris, però no perquè allò m'he descuidat la clau i obro, sinó en casos d'emergència, perquè havíem tingut algun disgust amb gent gran, que hi ha hagut dies que potser doncs, en Josep de Cal no sé què, no sabíem on era, i d'això, i hem ampliat també el catàleg dins el SAT amb custòdia de claus i ens funciona bé. Bé, amb això en principi acabo i només dir una cosa, que els serveis públics i l'economia en general i d'això i la gestió és social o no serà i l'hem de fer solidària o no serà, val? Seguim després, suposo que hi haurà d'això i gràcies per escoltar-me a tots i totes. Si us sembla, fem aquest segon torn enfocant més a millores i oportunitats del servei, coses que tingueu així molt en ment, i després donem el torn a públic. Doncs fem això, cap i cua, acabo i començo i així. Perdoneu, m'he descuidat una cosa. Lara, em sembla que a través de la ruta així, qui vulgui, hem passat una sèrie d'enllaços, ja ho he dit, d'articles, i n'hi ha un que us el recomano molt, que es diu lo social i lo institucional,
que és d'un professor de la Universitat del País Basc, que és Josep Garmendia, que a part de ser un enorme professor d'economia és amic, i defineix molt bé aquest model que jo parlava abans i que he anat sentint aquí, que a vegades no utilitzem prou, fem la pràctica, però la teoria, quan la veus, dius, ostres, això és el que estem fent. Us el recomano, que també està en el... d'això, parla d'això, no? De com impliquem les institucions, els moviments socials amb aquestes coses, que és tenir cura de la gent i prestar serveis que afavoreixin la vida de la gent. Però bé, m'has demanat reptes, no? Lara? Jo, bàsicament, tres. Un ja l'he esmentat de passada, no sé si esteu d'acord, que és el blindatge del model. Les temptacions que hi ha en canvi de govern són tremendes. És a dir, anar a lo fàcil, i els polítics reconec que molts ho fan, van a allò més fàcil, no? Que és, si m'ho gestiona algú que no és de l'economia social, que no és gestió directa, ostres, em trec un marrón de sobre de nassos. Després el sistema no funciona, eh? Però és fàcil, és molt fàcil. Per tant, jo penso que el blindatge és un dels reptes, d'aquests models que heu explicat, que són genials tots, blindar-ho perquè tingui impacte. Si ho desmuntes, tingui impacte polític, econòmic, tingui impacte comunitari. El segon que jo m'hi he apuntat és un repte que tenim com a país, que és el tema de la llei d'economia social, perquè nosaltres ens vam trobar amb que volíem ja fer un salt endavant, que era fer el salt de la col·laboració público-privada a la gestió cooperativa dels serveis públics amb l'Ajuntament com a soci cooperatiu, no com a col·laborador. I bueno, vam arribar a registrar la cooperativa, amb nom i cognom. I després ens van tremolar tots les cames per culpa de Barcelona, perquè vam fer l'estudi junts i el problema no era amb Arbúcia, si som quatre gats, Esther. El problema era vosaltres, que sou molts, i un canvi de model a Barcelona marca moltes tendències i marca molts nous camins. Jo sempre els dic, fer coses amb ells és fantàstic perquè ens obre portes a tot arreu. Val? Per tant, la llei d'economia social és un altre dels reptes que tenim per gestionar aquests serveis de cures. I ho lligo amb el tercer, que per mi ha de ser en aquest país que estem en aquest debat de que cap on anem, serem estat, no serem estat, bueno, ja ho decidirem quan toqui, però en tot cas tinguem clar i avancem-nos de que les cures són una estructura d'estat, perquè si no tenim cura de la nostra gent, com hem de tenir cura d'un nou país? És que a mi em sembla una mica contradictori tot plegat. I si volem ser, com deia abans, una societat avançada, progressista i que avanci amb pas ferm, el primer que hem de fer és tenir cura de la nostra gent. Per això és imprescindible que les administracions supralocals, sobretot el govern de la Generalitat i el de l'Estat, s'ho creguin i esmercin esforços i finançament. Perquè en els quatre casos que estem aquí, la voluntat política és bàsicament municipal. No sé si heu detectat que hi ha una mica de forat amb les administracions supralocals, bàsicament Generalitat i govern espanyol. Per tant, penso que això seria una altra de les coses com a repte, implicar en aquest nou model totes les administracions, prioritzant la gent per sobre d'altres projectes. Al meu entendre, i no vull entrar en polèmiques, ens sobren Jocs Olímpics i ens falta més atenció a les persones, però és una percepció personal. No em feu massa cas, sóc una mica radical a vegades. Senteu bé? Sí. La Vila s'ha d'alt com un municipi petit, amb un pressupost de salt molt reduït, per donar cobertura a les diferents necessitats de les ciutadans, hem buscat alternatives a donar hores de SAT individualitzades. Tots estem familiaritzats amb aquesta mapa. Aquesta mapa també és el nostre dia a dia en el treball. No ens podem limitar a atendre les persones en el seu domicili. Hem de reconstruir també el seu entorn. M'agradaria explicar el Casal de Dia, que és un centre reconegut com centre per fomentar l'autonomia personal i per combatre la soledat. Està inscrit en el RECES com centre de suport a serveis socials bàsics. Ha rebut un premi de projecte de bona pràctica pel Banc de Bones Pràctiques dels Governs Locals. Existeix des del 2007 i és un centre per trencar el dia a dia de les persones, on poden venir uns 20 persones al dia i estan durant 3 a 4 hores amb nosaltres. El Casal de Dia pot complementar i a vegades substituir el SAT. Dinem en companyia i fem activitats d'estimulació i educatives. Hi ha possibilitat de dutxa, bugaderia i també tenim transport.
Aquest model de servei concentra els recursos tècnics i econòmics de suport de manera que s'optimitzen al màxim els esforços de la societat i de la família, com els recursos econòmics. Es tracta d'un servei de prevenció, promoció i integració. També penso que és molt important la interconnexions i la flexibilitat d'una àmplia cartera de serveis. Volia demostrar amb un parell d'exemples de com buscant la forma d'adaptar-nos contínuament a les necessitats canviants de la persona. Si, per exemple, des del CAP ens comenta que una usuària serà intervinguda per una pròtesi, ja des del banc de productes de suport fem una visita prèvia a la intervenció i intentem entrenar i facilitar ja els productes de suport que necessita. Si no el necessitem, derivem i prescrivim per la farmàcia ortopèdia del poble. També, per exemple, en una visita de proximitat, la persona ens pot comentar que es troba avorrida, llavors intentem estimular que vagi a una activitat com petanca o un altre de casal de la gent gran o d'una altra associació. Avisem també llavors a l'associació o a la dinamitzadora de casal de gent gran perquè faci un seguiment d'aquesta persona, perquè si no donem la idea i necessitem que algú vingui a ajudar a apropar aquesta persona perquè participi en l'activitat. Si una persona ens faci una demanda de teleassistència perquè es troba sol i perquè pot caure, igual et convidem al casal de dia i possiblement convidem el dia que fem psicomotricitat. I si una persona en el casal de dia s'empitjora, en seguida podem donar més hores de SAT, podem derivar al centre de dia i podem derivar, per exemple, 2 dies al centre de dia i 3 dies es queden al casal de dia perquè el canvi no sigui tan brusc i la persona tingui temps d'acostumar-se. Organitzem projectes intergeneracionals amb les escoles i també convidem molt el personal del CAP per donar xerrades de salut. Jo penso que el repte és una àmplia cartera de serveis, molta flexibilitat i la connexió entre tots aquests serveis. Vale. Amb un sistema o amb una idea, i ho hem vist amb els vídeos, ho hem vist al llarg de la jornada, no? Que les persones volem ser cuidades a casa nostra, no volem ser institucionalitzats. Si realment volem que això sigui així i volem tenir un sistema fort i robust d'atenció domiciliària, hem d'incrementar la cobertura i la intensitat, perquè no podem pretendre que una persona no ingressi si anem a casa seva una horeta al dia de dilluns a divendres. No? Per tant, entenc que és cabdal, si realment volem aconseguir aquest objectiu, incrementar la cobertura i la intensitat dels serveis. Per altra banda, la diversificació de serveis, com també comentava la Mieke, no? O ha sortit en altres ocasions, doncs, que hi ha els fisios a domicili, educadors, terapeutes ocupacionals, que és també una figura que no tenim molt en compte, però que també és molt interessant, i molts d'altres serveis complementaris que, bueno, ja estan molt utilitzats, no? Com els menjars a domicili o d'altres. Després, evidentment, passa per la dignificació de les professions de cura, no? I en dos sentits. Per una banda, la seva retribució i el seu conveni laboral i les seves condicions laborals, i per una altra banda, la seva formació. I per tant, jo crec que ha d'haver-hi una estratègia formativa en relació a aquest tipus de professions, i tot va lligat, evidentment, ningú escollirà professions de cura si realment no veu que darrere és una professió que li servirà per guanyar-se la vida i per ser feliç també, no? Tal com tenim plantejat en el nostre país,
el SAT, penso que el que s'està optant per la territorialització i el foment de l'autogestió de les treballadores és també una molt bona eina que resol moltes de les qüestions que es troben les treballadores i els gestors del SAT. Una, la solitud, la soledat de la treballadora, que surt a casa i no veu a les companyes, no? I només va de casa en casa tenint situacions a vegades molt dures i, per tant, aquí darrere hi ha una solitud i una mancança de relació amb els altres i d'incorporació d'algú que les alimenti, no? Des del punt de vista professional i emocional. I després doncs, l'autogestió que les empodera i que pot fer que millori també tot el tema de gestió a nivell de rotacions o de cobertures de vacances, crec que pot millorar en aquest sentit. I evidentment la cinquena idea que jo crec que s'ha de fer és la millora del finançament, perquè res del que he dit abans és possible si no hi ha un increment de les partides pressupostàries destinades al SAT i una millora del seu finançament. Jo crec que aquí està també on rau aquest tema. I aquestes serien els reptes principals que jo crec que tenim per davant. Yo al final he apuntado tres ideas solo, dos que tienen más que ver con el servicio de SAT y una un poco más general. Desde nuestra lógica en el servicio de SAT deberíamos poder generar nuevos sistemas de cuidado vinculados con las tecnologías, pero vinculado con las tecnologías al soporte de las personas, nunca pensando como un recurso que elimine la presencia en los domicilios. Por lo tanto, para nosotros deberíamos integrar sistemas tecnológicos que a su vez estuvieran integrados en el resto de servicios, pero que vinieran para dar soporte y no para eliminar la presencia de las personas en los domicilios. Otra cosa que se nos plantea como reto es cómo mejorar el bienestar personal tanto de las personas que necesitan los cuidados como de las personas que los realizan. Actualmente estamos muy centrados en la atención personal, en Natesha, en ocupacional, pero a nosotros nos parece que un elemento clave es la gestión emocional. Tendríamos que ver cómo podemos intervenir de forma que los servicios psicológicos puedan acceder a las personas que estamos atendiendo y a las profesionales que los están atendiendo para mejorar su estado emocional y poder evitar claudicaciones, poder evitar depresiones, estados de ansiedad, soledad no deseada, que al final todos sabemos y todas sabemos que son uno de los efectos que más produce el cuidado en casa cuando se les ofrece servicios de SAT, que seguramente están cubriendo 2 horas o 3 de su vida y el resto de su vida no se está cubriendo. Por lo tanto, el servicio de SAT está bien, pero es totalmente insuficiente desde nuestra mirada. Y o generamos otros sistemas o no tiene muy buen... Es un brindis al sol lo de quedarnos en nuestras casas si esto no mejora. Y por otro lado, uno que parece muy mundano y que para mí seguramente es el que se repite siempre, pero para mí hay que renovar el sistema de la cartera de servicios de cuidados, hay que generar un sistema de cuidados. Nunca hemos conseguido generar el sistema de servicios sociales correctamente, pues ahora tenemos otro reto que es el sistema de los cuidados. No se ha desarrollado, no se está desarrollando. Para mí hablar de alargar la vida en tu domicilio con un servicio de SAT, os lo repito, es un brindis al sol, no es sostenible y por lo tanto tenemos que trabajar en eso. No puede ser que la cartera de servicios de dependencia no se haya renovado desde el 2010, no puede ser que la cartera de servicios de Servicios Sociales lleve sin renovarse desde 2010. El sistema de curas no es solo el SAT, es las residencias, los centros de día. Todo el mundo ha visto lo que son las residencias. Cuando vienen mal dadas, no tienen recursos suficientes, no están bien dotadas y nuestras personas no están bien cuidadas, pero no porque no sean buenos profesionales que encima cobran el 20% menos que cualquier profesional que no estuviera en el sistema de curas, sino porque no está bien pensado. Entonces yo creo que hay que desarrollar un sistema. Y por otro lado, el sistema de financiación. O mejoramos el sistema de financiación o es imposible. Los ayuntamientos ya están dedicando de su capítulo 2 el 40, el 50% del presupuesto municipal. Es muy complejo tirar para adelante de esta manera. Por lo tanto, el sistema de financiación. Y por último, la ley de contratación.
La ley de contratación tiene que ayudar a montar sistemas de cuidado más innovadores, más creativos, como decían las compañeras de Barcelona esta mañana. No puede ser que estemos bajo una dictadura de la ley de contratación que al final lo que ayuda es a los monopolios de los servicios del cuidado. Porque en cuanto lanza los plex te denuncian, en cuanto, ¿no? O sea, estamos sometidos a un modelo de gestión que desde los ayuntamientos es muy complejo. Esos tres retos me plantearía yo. Gracias. Bueno, sí. Solo. Sí, tant. Puestos a pedir. Jo també estic d'acord, no? És a dir, és un repte el de l'increment de les cobertures, per descomptat, però també ho és el de la sostenibilitat i, per tant, o bé per la via del finançament o bé per la via de l'automatització, de la integració de serveis i d'integrar-los per tal de que realment siguin sostenibles. I l'altre gran repte és el tema de la flexibilització i la personalització i la millora de la qualitat, no? Que, en tot cas, el tema està en com es fa això, no? És a dir, jo, per exemple, em fa molt de mal veure doncs, com realment molts recursos se'n van cap a la burocràcia, no? És a dir, tot aquest sistema d'elaboració de PIAs tan burocràtic, destinem tants recursos i jo crec que això s'hauria de limitar al mínim i que en tot cas tots aquests recursos vagin directament a l'atenció directa, que això és el que d'alguna manera ens està reclamant la ciutadania. És impossible amb els nivells de cobertura tenir persones envellint amb grau 2 i amb grau 3 a domicili. És que és com, bueno, en fi, està claríssim que realment no està plantejat el SAT per uns graus uns, vale, però per graus 2 o graus 3 o tens un suport familiar molt claríssim o és que amb el que hi ha, és que és impossible, això és una quimera, pensar que poden envellir, és a dir, al final la gent que no té recursos econòmics ha d'optar per anar a una residència perquè no té una alternativa, perquè no pot finançar-se amb els mitjans públics, amb els recursos públics, no en tenen suficient, no?, per poder envellir a casa. Per tant, en fi, el tema és complex, perquè s'hauria de donar una volta al mitjó, ja portem no sé quants anys amb la llei de la dependència, crec que caldria una revisió en profunditat en tot aquest sistema que tenim muntat. Jo sóc partidària a nivell personal, és a dir, de l'Ajuntament, hi ha diferents veus en aquest sentit, però jo crec que hauríem de possibilitar, no?, que les PEPs de SAT realment siguin una alternativa possible per a les famílies i destinar un SAT municipal en el qual hi ha una sèrie de recursos addicionals i fas tot un seguiment i acompanyament a la persona, sobretot per a una part de la població. Una part de la població. Hi ha moltes persones que tenen, diguem, uns nivells d'autosuficiència bons, òptims, i el que necessiten són els mitjans per d'alguna manera poder de complementar o per poder d'alguna manera envellir a casa amb una dignitat. Hi ha altres persones que no tenen ningú, llavors possiblement el que són els recursos públics haurien d'anar destinats més a aquest segment de població, no? Però com que no hi ha diners per tots, haurem d'anar estratificant i és una de les coses que també crec que cal. Nosaltres, des de serveis socials, hem d'aprendre. Tenim reptes des del punt de vista de buscar sistemes de valoració i suposo que en els pobles ho tenim més fàcil, però nosaltres, que estem amb uns volums de població molt elevats, o tenim escales de valoració que ens identifiquin ràpidament quines són les persones amb les que hem de destinar més recursos i amb les que menys, o morim, no? I de la mateixa manera ens passa, doncs, jo què sé, Salut, per exemple, ells sí que ho tenen estratificat, com a mínim tenen els PCC, els MACAS, tenen uns protocols, tenen uns processos estandarditzats. Jo crec que en el món de l'ús social necessitem aquests recursos, però que aquests recursos estiguin al servei també de la planificació estratègica dels propis equips d'intervenció, que moltes vegades, almenys a Barcelona, el que ens passa és que omplim, no? Els omplim de sistemes d'informació amb dades que després els propis equips no poden ni extreure, ni gestionar, ni analitzar per després posar-los al servei de la, diguem, de la comunitat i del seu, diguem, de l'entorn on estan intervenint. En fi, em sembla que he dit moltes coses. Hi ha un altre element que a mi també em sembla interessant,
que això sí que estaria més a l'abast nostre, que és tot el tema de la integració de tots els serveis d'atenció domiciliària. No? És a dir, ara estem parlant de l'atenció integrada social i sanitària en el domicili, però, ostres, tenim un repte majúscul, que és el de la integració dels serveis domiciliari, dels serveis d'atenció domiciliària. És a dir, aquest servei SAT 7/24 seria factible si poguéssim integrar el SAT amb la teleassistència. És a dir, teleassistència hauria de fer una intervenció major en els domicilis, sobretot de cara a les emergències, en aquells domicilis, i no només dedicar-se a les caigudes, és a dir, les caigudes estan molt bé, però evidentment hi ha moltes emergències, doncs jo que sé, una higiene que s'hagi de fer en un moment determinat, un diumenge a les 3 de la matinada, o situacions, per exemple, d'altes de domicili que retornen a casa i no tenen ni per fer-se un plat de sopa, és a dir, hi ha situacions en què teleassistència podria fer, diguem, d'avançadilla, no?, i de, diguem, d'intervenció ràpida per parar una situació de cop que després el SAT pogués... penso que ens falta aquest nivell d'integració dels serveis domiciliaris, no? I de la mateixa manera passaria potser amb els àpats a domicili. És un repte que almenys nosaltres a Barcelona ho estem intentant. Bàsicament necessitem integrar sistemes d'informació, és a dir, una cosa tan senzilla, potser en un poble ho teniu fàcil perquè identifiqueu ràpidament a la població, nosaltres no ho tenim així i per tant necessitem sistemes, i els sistemes són lentos, complicats, farragosos, i ens donen, diguem, molt pel sac, per parlar clar i català en aquest sentit, perquè realment és que és un problema, no? Però necessitem aquests sistemes perquè si no, no podem funcionar. I la segona part, la segona fase que d'alguna manera necessitem de la integració és que hi hagi, estem anant cap a un sistema, per exemple, d'una centraleta única, no? La central d'atenció de teleassistència, que sigui la central d'atenció per detectar qualsevol interrupció del servei en el SAT, en els àpats i en el propi servei de teleassistència. Ara, actualment, a Barcelona, quan una persona rep els tres serveis però se'n va de vacances, ha de trucar la teleassistència, escolti, me'n vaig de vacances. El SAT, miri que me'n vaig de vacances. Els àpats, miri que me'n vaig de vacances. És que és del gènere tonto, no? Que estem tots intervenint amb la mateixa, diguem, amb la mateixa persona i que d'alguna manera no ens parlem, estem d'esquena, dupliquem feina, som poc eficaços i poc eficients des d'aquest punt de vista, no? Llavors, bueno, reptes en tenim un munt. Ara, el tema està en com busquem les maneres, cadascú amb la seva realitat, perquè jo penso que són realitats molt, molt, molt diferents, no? Si uns tenen avantatges i molts inconvenients, nosaltres en tenim, doncs, mira, possiblement tinguem més possibilitat de fer coses a l'engròs, no? Però tenim molts inconvenients també per poder fer aquestes iniciatives tan, tan positives que d'alguna manera teniu la possibilitat de fer en pobles possiblement més petits o en ciutats més petites. I si voleu, fem una ronda d'intervencions al públic. Sí, tot vostre. Gràcies. Apassionant, eh? Podem quedar fins a les 8? Arbúcies, ja farem alguna cosa perquè arribeu a dormir. A veure, jo, moltes de les coses que sento, jo volia preguntar en general en veu alta, sense acusar ningú, diu, quants casos estem atenent o estem atenent als municipis? Parlem de dependència, majoritàriament són temes vinculats a salut. Quin finançament rebem del Departament de Salut per fer-nos càrrec de la situació de salut d'aquestes persones? Perquè la dependència és un tema de salut i l'estem gestionant des de serveis socials. Potser me'n vaig al 2006 i hem de repassar alguna cosa, però crec que ens estem fent càrrec d'atendre una situació de salut sense un pressupost acorde del sistema de salut per poder-ho fer. Potser és una via de finançament o una via de corresponsabilitat del sistema de salut que està pel seu compte desenvolupant un sistema d'atenció domiciliària perfectíssim i hi ha molts recursos, no sé. No sé què n'opineu. Disculpeu, Josep Serrano, de la Fundació de Persones Dependents de Cornellà. Hola, bona tarda. Bé, jo més que una pregunta és un reconeixement i un agraïment. Soc Carme Olivera, terapeuta ocupacional i degana del Col·legi de Terapeutes Ocupacionals i vull agrair doncs, a la Diputació per aquestes jornades, no? I em fa molt, molt feliç doncs, que en aquestes jornades de cures a la comunitat hi hagi aquesta taula, no?, de models i d'experiències locals i què millor que en innovació i en transformació
doncs em sento feliç de veure com esteu incorporant també a nous professionals, no? Estic molt contenta de que en aquesta taula hi participi la Mique, perquè jo sempre he considerat que Vilassar de Dalt és un dels models, no? Que precisament, com ja he explicat, a nivell d'estat té aquesta visió, no? Doncs de promoció de l'autonomia personal. Em fa feliç també, no? Doncs, Esther, com veia, no? Que en l'Ajuntament de Barcelona esteu incorporant aquestes noves figures i li esteu donant aquest valor i aquest reconeixement i tot el que us aporta, no? Amb 8 terapeutes ocupacionals, impressionant. I també agrair, doncs, a la Núria Cortada aquest reconeixement que deia, no? On és necessari, però moltes vegades és aquell professional que queda, no? Com invisible i, per tant, doncs, crec que és un pas endavant en aquesta innovació i en aquesta transformació, aquests equips que siguin més multidisciplinars, no? I també, doncs, considero que un dels reptes és, jo que vinc de l'àmbit domiciliari, des de salut, doncs considero que un dels reptes precisament és aquest aproximar la visió, no?, de que tots els que estiguem intervenint en el domicili estiguem treballant per aquesta promoció de l'autonomia, com dèiem, no? Reforçar i posant en evidència aquestes fortaleses que té, aquest treball en equip. Gràcies. Si vols et dono la visió més política, és que els ajuntaments estem assumint sempre coses que no ens pertoquen. I ara parlem d'això, però si vols parlem de la línia 0 a 3 anys, ara amb les llars d'infants, o parlem de determinats serveis socials, o parlem de... ja no entrem en l'àmbit de la cultura, el lleure... Clar, és que acabem sent el calaix de sastre de tot. I no només la part política, sinó que la part tècnica dels ajuntaments acaba... I són gent molt creativa, jo sempre els dic, tenim plantilles als ajuntaments brutals de treballadors i treballadores, perquè són molt creatius i sempre acabem donant resposta. I aquesta és la gran virtut, però aquest és el gran problema, que els ajuntaments acabem responent sempre. I quan jo parlava d'estructura d'estat em referia a el que l'Estrella has definit molt bé, és necessitem un model de país de cures, és que no hi és, no hi és. I això implica finançament, implica estructura tècnica, implica sobretot, voluntat política de que això sigui així. Perquè els diners, sí, no, és veritat, no hi ha diners per tot, però, ostres, poder si prioritzem i el que de debò és important, que és la gent, la posem al centre, descobrirem que a vegades surten diners d'on menys ens pensem. I això de la intermediació que deies tu, que hi ha tants intermediaris amb tots els models que, clar, es perden un munt de recursos públics, que potser si ho féssim de proximitat, cadascú amb la seva realitat, doncs els diners donaríem per més i arribaríem a més gent. No crec que tingui massa secret, eh? En aquest sentit. Això es diu sentit comú i fa anys que està inventat. Es verdad que dentro del SAT hay muchos servicios que están vinculados a la salud, pero para mí el sistema de curas es mucho más que el sistema de curas a las personas enfermas. Para mí el sistema de curas hace referencia al cuidado de las personas a lo largo del ciclo de vida y en muchas partes de vuestra vida vamos a necesitar del sistema de curas. Tiene que ver también con el sistema reproductivo, tiene que ver con el sistema de conciliación, tiene que ver con muchas cosas. Y es verdad que con salud tenemos muchos encontronazos, sobre todo en las altas médicas, cuando nosotros pedimos altas sociales y se dan altas médicas y no sociales. Pero yo creo que hay que buscar lo que decía antes, mirar el sistema de curas desde una lógica global para ir poniendo el acento en aquellas cosas que es verdad que vamos a tener, no, que nos va a salir salud, pero también nos va a salir el tema de conciliación y de corresponsabilidad entre hombres y mujeres. Y hay muchas personas mayores que necesitan un sistema de curas y no están enfermos, simplemente necesitan un sistema de... Por eso digo que desde mi punto de vista es muy complejo y necesita un sistema complejo, porque si no, es para mí se queda un poco corto. Aún reconociendo que tenemos problemas graves, no tenemos integrada la gestión sanitaria y social, no tenemos las altas sociales como nos gustarían, tenemos todavía solo altas médicas. Bueno, tienes razón también. Yo también preferiría... L'envelliment no és una malaltia. Claro. Llavors, des d'aquesta premissa, jo crec que tampoc podem atribuir que sigui una competència de salut. És a dir, l'envelliment no és, en principi, és un procés i, per tant, l'hem d'acompanyar, l'hem de
acompanyar la cura, no? I en aquest sentit sí que és cert que nosaltres, jo penso que estem fent el que podem dintre del domicili, sobretot quan hi ha persones amb alts nivells de dependència, la complexitat sanitària està claríssima que hi és. I hem de treballar de la mà, des de salut i des de serveis socials. Però atribuir-los-hi, no?, que aquesta és una competència d'ells, jo tampoc penso que sigui així. Crec que hauria de ser una intervenció social i sanitària, ¿vale?, perquè és que és el que ens demana. I des d'aquest punt de vista, de que l'envelliment no és una malaltia, crec que no podem plantejar, no ens ho podem plantejar d'aquesta manera. Jo estic molt d'acord amb el que s'ha dit i sobretot el que acaba de dir l'Esther. I ja que estem a la taula d'experiències, bueno, en el nostre organisme autònom també gestionem un centre d'atenció primària, com us he dit, és un centre d'atenció primària integral social i sanitària. Per tant, en la pràctica i des d'haver-lo creat amb aquesta perspectiva, creiem que és possible treballar els casos molt de la mà entre la part social i la sanitària. Val? Que això a nivell general és molt complex, segur, però si concretem i ens centrem en una experiència concreta que va néixer l'any 2009 amb aquestes característiques, amb una vessant comunitària i amb unes ganes de fer les coses de forma integrada, creiem que és possible. I, bueno, us volia explicar també. Ja que estem. Sí, també des de la meva experiència, clar, tot depèn molt de la voluntat de cada professional. Només afegir que nosaltres treballem, per exemple, molt amb el PADES, fem visites conjuntes, ens deriven a l'Hospital de Mataró, abans d'alta ens informa perquè podem anar al domicili per preparar els domicilis. El que sí que no n'hi ha una xarxa, no és una normalitat. I llavors això realment és molt complicat perquè ens hem de... Bueno, són com dos partides pressupostàries també i no estan coordinades i això depèn de la voluntat de nosaltres. No sé si... Crec que ens hem passat una mica d'hora. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per les vostres aportacions i ens emplacem demà a quarts de 10. Sí? Moltes gràcies també a vosaltres.